A vegades no m'entenc, m'embolico en un caos, no comprenc molt el que busco, sovint penso en meditar i escric i m'analitzo, potser així em puc desxifrar, però tot em dona voltes i no em logro concentrar, potser és que són les 5 o que tinc TDA, potser sí que estic perdut, però ara sé que t'he trobat. Del making of, eh? Carau! Lluís de Gràcia amb el Miquel, Martina i Mor. Quins acords són?